El workshop és una trobada d'empreses i alumnes en les quals diverses empreses de tot el sector turístic venen a oferir les seves pràctiques i les seves ofertes de feina als estudiants tant de grau com de màsters i postgraus com exalumnes. Yo ahora mismo estoy buscando recursos humanos. He tenido varias entrevistas y me han dicho que puede que me llamen. Buscan gente muy proactiva, con ganas de trabajar y sobre todo motivación. Aunque no tengan mucha experiencia, la motivación es lo que cuenta. Igual que las otras, a nosotros nos gusta venir mucho a este workshop. La verdad que los candidatos que hay en la universidad son muy buenos, los chicos están siempre súper interesados, con muchas ganas de aprender y eso es súper importante y de hecho es una de las razones por las cuales repetimos cada año. El workshop d'aquest any ha tingut una rebuda molt bona per part de les empreses. Hi ha empreses a les quals no els hi hem pogut donar cabuda, tenim overbooking i per tant realment això reafirma que les empreses estan interessades en els estudiants perquè hi ha hagut una gran afluència de gent, tant de graus com de màsters, a poder veure què és el que aquest mercat laboral, aquestes empreses els hi poden oferir. Yo trabajo para el hotel y bodega Abadía Retorta-le-Domain. Abadía Retorta-le-Domain está situado en Sardón de Duero, en la ribera del río Duero, y es un hotel de 5 estrellas, gran lujo. Nos gustaría darnos a conocer a aquellos alumnos que no nos conocen, pues al final venimos de otra comunidad autónoma y para nosotros lo ideal es que nos conozcan el hotel, conozcan la bodega y conozcan las prácticas. Jo venia sobretot buscant coses molt especialitzades perquè ja tenc treball i té que ser una cosa que em cridi molt l'atenció per jo plantejar-me a fer un canvi de ruta. He parlat amb diverses empreses i m'han confirmat que han sentit que hi ha un salt qualitatiu en quines són les seves formes, en com expressen quines són els seus objectius de carrera, cap a on volen enfocar-se i que veuen que estan molt motivats. Sí, nosaltres de fet fa molts anys que venim, portem no sé dir-te quants, però fa molts anys, segur que més de 10 venim, i la veritat és que aquest any, i ara ho comentàvem, doncs realment molts dels alumnes que hem vingut eren perfils que ens encaixaven molt bé amb el que nosaltres estem oferint, uns candidats molt potents i realment és talent el que hem pogut veure aquest matí aquí.